Santa Susanna és una destinació molt peculiar. A diferència d'altres destinacions de la costa catalana que van néixer des d'un punt de vista de consum turístic als anys 70, a Santa Susanna s'ha consolidat com a destí turístic més tard. Això té els seus avantatges, no? Han pogut dissenyar, aquest municipi, heu pogut dissenyar un concepte de turisme que és diferent del de Calella, de Pineda o el de Malgrat, no? En el qual el coneixement turístic està concentrat molt a prop de la platja, amb una connexió limitada amb el nucli original de Santa Susanna, però connectat a través de, a més d'uns espais agraris que són molt interessants i que, a més, s'han de posar en valor, no? Això fa que la concentració de l'activitat turística estigui molt ben treballada i, per tant, sigui més fàcil abordar precisament la sostenibilitat del model, no? Perquè en poc espai hi ha tota la concentració turística. Té uns reptes, i els reptes precisament és que no es creï un espai segregat de la realitat d'un territori, però són reptes que jo crec que precisament formant part de la xarxa DTI, abordant el projecte DTI de la seva integritat, els hi donen moltes oportunitats perquè això no passi. Jo de Santa Susanna diria com de totes aquelles destinacions que a mi m'agrada dir amb sol i platja, no de sol i platja, amb sol i platja, com s'han sapigut reinventar i convertir-los en destinacions familiars, en destinacions de turisme d'esport, en destinació de turisme de congressos i convencions, amb hotels com el que avui estem, que té unes sales magnífiques. Jo crec que aquesta proximitat amb Barcelona, que és la gran marca i que pot semblar que ho pot fagocitar tot el contrari, el que ha fet Barcelona ha sigut escampar el seu poder de marca per arribar a tot el que és el Maresme, en aquest cas, i crec que Santa Susanna és exemple de com s'ha de reconvertir i anar posant-se un al dia. També el fet d'estar dintre de la red DTI li ha funcionat molt bé, però ja està clar que és una feina molt ben pensada, molt ben feta. S'ha de pensar que el turisme no és un manna que cau del cel, el turisme és una indústria, per tant vol dir que hi ha darrere molts professionals que pensen en mirada llarga i preveuen què serà de la seva destinació. Així que moltes felicitats per Santa Susanna. D'entrada, formar part d'una xarxa estatal associada al concepte d'intel·ligència turística ja ens està dient moltes coses. Si, a més, la intel·ligència turística l'entenem com un conjunt de treballs amb eixos que aborden l'activitat turística i un d'ells és la sostenibilitat, sens dubte, no? La sostenibilitat l'hem de tractar amb molt de cura perquè és un concepte que malauradament ha estat massa utilitzat i, per tant, l'hem desprovist de contingut. El bo que aporta la xarxa DTI i el concepte DTI és que aquest concepte de sostenibilitat té uns continguts molt concrets, amb uns indicadors molt concrets que et permeten, a més, tenir un full de ruta per com abordar-la. Com abordar-la des d'una perspectiva triple, no? Des de la sostenibilitat mediambiental, que és la que acostumem a tenir més coneixement i que treballem més, o com a mínim estem més acostumats a parlar-ne, però també la sostenibilitat econòmica i la sostenibilitat social, no? I això ho aborda clarament el concepte DTI i encara més el poder treballar en xarxa a totes aquestes destinacions sota els mateixos conceptes.